Continuem, anem amb retard. Ha estat molt interessant la presentació del Francesc Xavier Vila i haurem d'anar escurçant o comprimint una mica les exposicions de les bones pràctiques internes. A continuació ens presentarà la Ganxet Pinxo, promoció de la llengua mitjançant una ruta d'etapes, l'Anna Sapera Estuset, directora del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus, Miquel Ventura. Ara sí. Bon dia. Bé, doncs presento jo aquesta bona pràctica en nom, però, dels companys del centre que hi han treballat. Aquí tenim la Judit Rodríguez i el Josep Maria Fort, que són els qui han portat el dia a dia del treball. Què és la Ganxet Pinxo? Doncs la Ganxet Pinxo és una ruta d'etapes que es fa a Reus. En aquests moments s'està fent la 5a edició i són entre 10 o 15 dies, segons els anys, que es fa aquesta ruta d'etapes, una edició a la primavera i una edició a la tardor. Més o menys s'hi adhereixen uns 50 bars o restaurants, de vegades són 45, de vegades han sigut 55, que convenen que serviran una tapa i una cervesa, una canya o un quinto, depèn dels casos, per 2,50 €. Això seria la definició de la Ganxet Pinxo. Quan l'altre dia una bona companya del consorci em va dir: "Així ens explicaràs, ens parlaràs de la ruta del ganxo, tu?", vaig pensar que havia de preparar aquesta diapositiva i explicar que la gent de Reus ens diuen ganxets i ganxetes, per tant, de ganxos res, i vaig haver d'explicar una mica de què ve aquest nom i com ens vam trobar amb aquest nom. Un dia al diari vaig llegir que la Cambra de Comerç, amb qui col·laborem sovint i des de fa molt temps, i és un bon aliat per treballar la normalització lingüística en l'àmbit socioeconòmic, em vaig trobar doncs que anunciaven que a Reus es faria al cap de 2 mesos una ruta d'etapes i ja li havien triat el nom i es deia Ganxet Pinxo. Vaig esgarrifar una mica, vam parlar amb els nostres contactes allà i no hi vam ser a temps, realment no hi vam ser a temps, perquè ells estaven encantats amb la troballa que havien fet d'aquest joc de paraules de ganxet, del pinxo que diríeu vosaltres i el pinxo, i allò no es podia tocar. Ja els hi vam parlar d'etapes, de barquetes, de broquetes, no hi va haver manera. Per tant, va quedar Ganxet Pinxo. Com a anècdota us diré que ens va arribar la informació d'un servei, no sé si era d'Esparreguera, em sembla, que ens havien comentat que havien tingut una certa discussió amb l'organització d'una ruta, em sembla que al final se n'hi va dir ruta de la Broqueta, no sé si sou aquí els afectats, sí, i els defensors d'utilitzar Pinxo, precisament, ens citaven a nosaltres com a autoritat lingüística i deien: "Home, els del Centre de Normalització de Reus, que hi ha el logo a la Ganxet Pinxo i el logo del Consorci, diuen Pinxo". Els vam explicar, però, que d'autoritat res, més aviat havíem quedat una mica desautoritzats. Bé, el nom va fer fortuna, la primera edició va ser un èxit, ja en portem 5, i doncs sí que vam aconseguir que sempre al costat de Ganxet Pinxo hi hagi el subtítol Ruta d'Etapes o Ruta d'Etapes de Reus. Per tant, la gent parla bastant d'etapes també. Perquè feu una mica de gana, que se sent, que va el so. Sentiu res o no? Sí que se sent. No sé si ho sent la gent. Que se sent. No. Bé, aquest primer vídeo era l'anunci d'un any, no té massa importància el so. Ara sí que en veu un altre, veig allà el tècnic de so, que sí que convindria que es pogués sentir. No sé. Se sentirà ara el vídeo? No sé què em diu. Ah, que no estigui posat aquí en silenci o alguna cosa. Sí. A veure, ara sí.
sí? A veure si ara sí, amb el cable connectat, que tocava. Aquesta és la imatge que més es va repetir ahir al vespre a Reus. La guia anomenada La Ganxeta va servir perquè molts triessin quins serien els primers pinxos que tastarien en aquesta edició de La Ganxet Pinxo. Una hamburguesa mini ninja o un trinxat de costella van ser algunes de les 55 tapes que se serviran a la ciutat fins al dia 17 de novembre. Aquesta és la cinquena edició de la ruta de tapes que segueix tenint acceptació entre el públic. És una oportunitat, no?, perquè la gent que es dedica a la cuina aquí doncs pugui presentar un producte així una mica elaborat, a bon preu i per fer-se conèixer. No, no sé, és una manera breu però molt exquisida de fer cuina i de mostrar-ho a la gent que passegi pel carrer amb un preu moderat. És fantàstic, realment. Sembla una manera de promoure l'oci per Reus, o sigui que molt bé. I quedes amb els amics i vas de tapes i superbé. La Ganxet Pinxo em sembla una molt bona oportunitat per, bueno, per la, més que res pels joves, poder venir a restaurants així una mica més que desconeixem i a un bon preu, podem dir, pues, prendre una canya i una tapa i a part pues, fer turisme per Reus, encara que sigui de nit, però una miqueta més el coneixem també. Sembla una iniciativa fantàstica de la Cambra de Comerç, novament aquest any, pues, és fantàstic per la ciutat. Pots recórrer la ciutat i bueno, hi ha un ambient fantàstic, pots seure, es parla amb la gent. Des de l'organització confien en que una vegada més la Ganxet Pinxo torni a ser un èxit. Estem expectants i estem molt confiats perquè jo crec que hi ha un esdeveniment... Aquest és el president de la Cambra de Comerç. ...de tota la ciutat i de tota la comarca, no? Tothom està esperant el d'avui perquè comenci i la veritat és de que estem segurs de que serà un èxit com les anteriors edicions. El preu de la tapa amb beguda es manté a 2,50 € i com a novetat d'enguany les tapes estan amanides amb oli siurana i s'incorporen 12 establiments que participen per primera vegada a la Ganxet Pinxo. Quins objectius perseguim nosaltres en el moment que ens posem en contacte amb la cambra i a part d'intentar corregir el nom que no ens en vam sortir, doncs quins objectius ens marquem a partir d'aquell moment? Doncs d'una banda tenir relació amb les organitzacions empresarials i empreses del sector de l'hostaleria. Des del centre, com la majoria de vosaltres, ja havíem treballat bastant prèviament en bars i restaurants, havíem fet visites per presentar els nostres serveis, per oferir-los doncs, de corregir, de revisar cartes i per informar-los de la legislació lingüística que els afectava. Però, a diferència del sector comercial, per exemple, que està molt organitzat i que de vegades doncs, hem pogut actuar juntament amb la Unió de Botiguers o amb associacions de comerciants que existeixen, aquests bars i restaurants no tenien cap gremi, cap associació que els aglutinés a tots i per tant havíem de fer accions bastant individualitzades. La Ganxet Pinxo, que ja ha anat sortint aquí però no ho he dit potser explícitament, l'organitzava la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Reus, amb qui des de feia molts anys teníem relació per molts temes relacionats amb l'àmbit sociolingüístic, amb l'àmbit de la llengua, amb l'àmbit socioeconòmic, i a través de la Cambra de Comerç ens va ser molt fàcil de fer-los arribar propostes que al seu torn arribaven a una cinquantena de bars i restaurants directament. Aquí no sé si es veurà, no es veu, no? Bé. Després us passaré un parell de guies d'aquestes, perquè si voleu vindre a fer tapes, fins diumenge podeu vindre, de pas us ho mireu. Però aquí veureu els organitzadors. Organitza la Cambra de Comerç i patrocina Estrella d'Am, l'empresa Estrella d'Am. Això us ho dic no només per fer propaganda, sinó perquè és important per una proposta que faré després. I col·laboren l'Ajuntament de Reus, com Cal, que és un majorista d'hostaleria i d'alimentació, Sortim Nosaltres, Consorci per la Normalització Lingüística, la Unió de Botiguers, una associació que es va crear de restauradors de Reus i que es va crear poc després de la primera edició de la Ganxet Pinxo, si no m'equivoco, i una mica a redós d'aquesta experiència.
Llavors vam aprofitar per ja fer contactes amb aquesta associació i signar-hi un conveni ràpidament. Van anar més ràpid els papers que els fets, perquè de fet és una associació que no ha acabat de tirar. La Judit els ha perseguit molt, els ha trucat molt, és una persona insistent i persistent i no ens n'hem sortit. El president doncs, tenia un restaurant, va plegar, la cosa doncs, ha quedat una mica pendent. I després també hi col·labora la Federació d'Associacions de Veïns, el Tomb de Reus, que és una altra associació comercial, i Reus Promoció, que forma part també de l'Ajuntament. Si algú em pogués fer d'hostessa i passar això cap allà darrere, gràcies Montse i Gemma, així ho podeu fullejar una miqueta. Què vam fer d'entrada? Quina oferta vam fer a la Cambra de Comerç? Doncs ens vam oferir per revisar aquesta guia amb 50 etapes, amb noms no sempre fàcils, amb ingredients no sempre fàcils, i com a mínim garantíem que aquest fullet que se'n fan milers i milers i que tot Reus va aquells dies amb el desplegant el fullet a la mà com si fos un turista buscant, caminant per una ciutat desconeguda, doncs fos en català, que ja ho hauria estat sent iniciativa de la Cambra, però fos amb un català correcte. No us veu gaire, no us llegeix gaire, però bé, ja us fareu una idea. I després, com a tercer objectiu, n'hi hauria dos. Els de sensibilització, d'una banda, els empresaris, de dues coses. Els empresaris els volíem fer conèixer els seus deures lingüístics per garantir els drets lingüístics dels usuaris, i també hem tingut sempre molt clar, i així ho hem venut sempre a la Cambra de Comerç, que l'ús del català i l'ús d'un català correcte és un element de qualitat importantíssim, tant o més que altres elements de qualitat que tenen en compte els restaurants, com pot ser el bon producte que serveixen o la decoració o que el restaurant estigui net. Doncs que facin ús del català i un ús del català correcte suma en aquests elements que poden donar qualitat a l'establiment. Això pel que fa a les empreses, als restaurants, però també volíem sensibilitzar els consumidors. No vam fer-ho tot alhora. El primer any vam revisar la guia, la ganxeta, que n'hi diuen. El segon any, em sembla, ja vam estar parlant més amb els bars i restaurants, ja ho explicaré després, i ja el tercer any, crec, vam atacar, entre cometes, els consumidors. Com vam pretendre arribar als consumidors, sensibilitzar els consumidors? Doncs ens vam servir d'uns premis que havien convocat. El primer any es van inventar el premi Ganxet Pinxo, era un premi popular, un premi de votació popular en què s'escollia la millor tapa, la tapa que havia agradat més a la gent. Al costat d'aquest premi popular se n'hi han anat incorporant d'altres. Un era el del millor pinxo, però triat per un jurat professional que secretament passava pels establiments i anava tastant. Després s'hi va incorporar el premi de la dama, en què trien la tapa que marida més bé amb la cervesa. I finalment enguany hi ha hagut una nova incorporació, com que la denominació d'origen protegida siurana de l'oli també s'ha incorporat a aquest esdeveniment, doncs triaran la tapa més ben amanida amb oli siurana de la Ganxet Pinxo. Veient això, nosaltres volíem fer també un treball de sensibilització de la població, de l'usuari, perquè es fes valdre els seus drets lingüístics, i alhora perquè quan anés a un bar i a un restaurant fos més conscient de en quina llengua trobava la carta, en quina llengua hi havia el rètol, en quina llengua la tenien, perquè sovint, fins i tot a nosaltres, professionals de la llengua, ens passa que no ens adonem en quina llengua ens han parlat de vegades. També teníem clar, i vam estar donant unes quantes voltes, no? Que no volíem fer aquest treball de sensibilització enfocant-lo des d'un punt de vista negatiu. No volíem demanar als nostres seguidors de Facebook que si anaven a un restaurant de la Ganxet Pinxo i no els atenien en català, entre cometes, denunciessin al Facebook. I volíem donar un enfocament positiu, ho volíem girar. Llavors va ser quan se'ns va acudir de convocar el Premi Ganxet Llengua. Aquest nom ja ens el vam inventar nosaltres, no sé si us agradarà molt o poc, però ja és cosa nostra, responsabilitat nostra. I era un premi en què el que pretenem és que es valori la llengua, tant en la rotulació com en la comunicació oral i escrita amb el client.
Se'ns va acudir això, ho vam proposar a la cambra i la cambra ens va dir que sí. Dóna gust treballar amb la cambra perquè no ens diuen mai que no, no fem tampoc propostes gaire desgavellades, però normalment diuen que sí. Això no vol dir que no ens costi de vegades treballar amb la cambra, no vol dir que els hàgim de trucar i escriure 3 o 4 vegades, no? La Judit, han acabat ho prova el Josep Maria, després jo telefono no sé qui i al final ens fan cas, però diguéssim que tenim un molt bon aliat. Bé, amb el Premi Ganxet Llengua també ens semblava que si dèiem a la població voteu per l'establiment que utilitza més la llengua o que és més sensible a l'ús de la llengua i ja està, i ho fèiem amb unes butlletes o amb un sistema diferent dels altres premis populars, ens podíem trobar que no hi hagués gaire participació o gaire resposta o que la llengua o que el Premi Ganxet Llengua fos vist com una cosa molt aïllada. Llavors el que vam proposar, ens pensaven que ens dirien que no, però també ens van dir que sí, és que la butlleta... Ep, no, aquí. No sé si es veu gaire. Aquesta és la butlleta que hi ha a tots els establiments del Ganxet Pinxo, que qui vol l'agafa i vota la millor tapa a la primera columna, puntuació de la tapa, no sé si es veu aquí, puntuació de la tapa... La butlleta els 2 primers anys o les 2 primeres edicions s'acabava aquí i vam aconseguir que hi posessin una segona columna que era puntuació de l'ús del català. I a més, aquí dèiem, pots votar si s'hi utilitza el català com a llengua habitual en la rotulació i en la comunicació amb el client. És a dir, vam aconseguir incorporar el Premi Ganxet Llengua però dins el circuit normal de la resta de premis. La butlleta no ens agrada gaire, aquest disseny i tot, però bé, de moment no hem demanat més, tot arribarà. Un repàs, els destinataris d'aquesta campanya, doncs d'una banda la Cambra de Comerç, ja els hem anomenat, d'altra banda aquesta associació d'hostaleria que ja dic que està una mica de moment en hibernació, els establiments que participen a la Ganxet Pinxo, que sí que són una 50ena, però que cada any n'hi ha de nous, n'hi ha que no continuen, n'hi ha 10 o 12 de nous, l'altre any doncs, uns no hi participen i se n'incorporen més, i el públic consumidor. Concretem una mica més quines actuacions han fet. Doncs d'una banda amb la Cambra de Comerç tenim un conveni que hem anat renovant i que cada vegada hi hem incorporat més acords relacionats amb la Ganxet Pinxo. Després també vam aconseguir que les bases de participació de la Ganxet Pinxo que subscriuen els establiments amb la Cambra de Comerç s'incorporessin 2 punts. Un punt era que per poder-hi participar, a banda de servir cervesa d'AM, a banda de tenir obert aquells dies, a banda de respectar el preu dels 2,50 €, etc., havien de complir l'article tal, tal, tal del Codi de Consum, que a peu de pàgina, per si no ho sabien, ja hi deia què establia aquests articles, això vam demanar que ho incorporessin a les bases i així es va fer i així és. També vam incorporar en aquestes bases que entre altres premis hi hauria el Premi Ganxet Llengua. Després, bé, sempre hem fet la revisió de la guia d'etapes i a l'últim conveni que vam signar vam incloure un punt en què demanàvem que la cambra o acordàvem que la cambra ens facilitaria les gestions per poder estendre la idea del Premi Ganxet Llengua en altres rutes d'etapes. Com a mínim, en altres rutes d'etapes que patrocini DAM, que com que els de DAM ja els coneixem, ja sabem que la cosa pot funcionar, els vam demanar això. Ens pensaven que ens tombarien aquest punt, però van signar. De moment van signar, per tant els papers els tenim en regla i ara anem fent feina en aquest sentit. Amb els establiments, mireu, els establiments a qui mai no havien visitat i que es van adherir a la Ganxet Pinxo, els vam anar a veure a la primera edició, a les següents només hem visitat establiments nous amb qui no havíem tingut mai contacte, els altres consideràvem que ja ens coneixien, que ja els havíem ofert els serveis, però sí que els enviàvem un missatge de recordatori o una trucada de recordatori per explicar-los que si participaven a la Ganxet Pinxo i tenien algun dubte lingüístic durant aquesta ruta o més endavant, doncs podien comptar amb nosaltres, etc. A partir de la penúltima edició, em sembla que és,
ja ho vam fer una mica diferent, vam crear un missatge amb un Google Drive, amb un enllaç amb un Google Drive, un missatge que no enviem nosaltres, sinó a la Cambra de Comerç mateix, a tots els establiments participants, que diu, si us plau, si teniu necessitats lingüístiques, si voleu conèixer més els serveis del centre, empleneu aquest qüestionari, l'emplenen i allí els demanem, voleu rebre informació dels cursos, i només cal que posin un sí o un no, voleu rebre informació del servei d'assessorament, voleu rebre informació sobre els establiments col·laboradors en el voluntariat per la llengua, voleu rebre el full lingüístic al vostre servei que publiquem cada 2 mesos, etc. D'aquesta manera aconseguim que els que tinguin interès se'ns adrecin, perquè allà han de posar el nom, l'adreça electrònica i el telèfon, i nosaltres tenim un registre dia a dia de quins establiments estan interessats per quins serveis i posteriorment ens hi podem posar en contacte. Al final de cada edició de la Ganxet Pinxo nosaltres fem un informe per la cambra en què comentem quants establiments ens han retornat aquest formulari, què ens demanen i també, tot i que no fem gaires visites als bars i restaurants, visites vull dir amb conversa, presentant-nos i tal, sí que fem unes rutes de control d'alguna manera. Sobretot controlem els nous, els que s'han afegit de nou, que no coneixíem. Aquest any tenim la sort de comptar amb una estudiant en pràctiques i li hem fet fer la ruta completa, sense veure, només observant. Li hem fet fer la ruta completa i tindrem la informació completa de si tots els bars o restaurants tenen la llista de tapes en català i si tots atenen en català. I llavors, pel que fa al públic, a la població en general, doncs procurem fer difusió a partir del nostre web, del nostre Facebook, del nostre Twitter, del Premi Ganxet Llengua. Els animem que votin, que estiguin atents en quina llengua doncs funcionen aquests bars i restaurants, i també difusió, com no, quan s'estableix qui ha guanyat el Premi Ganxet Llengua, doncs difusió d'aquest establiment. Ens semblava important que aquest premi, com ja he anat dient, aquest Premi de la Ganxet Llengua s'incorporés dins de tota la resta de premis amb tota naturalitat, i això em sembla que es pot veure bastant. Aquestes són dues notícies que van sortir el dia de la roda de premsa de presentació de l'edició d'enguany. Parla doncs de la Ganxet Pinxo, aquí parla dels premis i aquí doncs diu, per altra part, doncs es donaran els premis Ganxet Llengua pels locals amb una major sensibilització de l'ús del català. O aquest altre, doncs, que també el Premi Ganxet Llengua en col·laboració amb el Centre de Normalització Lingüística, que posarà de relleu els establiments que tinguin una especial sensibilitat, bla, bla, bla. Vull dir que quan ells fan difusió, ja en fan del nostre premi i ja sensibilitzen, els utilitzem com a agents sensibilitzadors. I ja per acabar, perquè m'han dit que quedava un minut i ara ja no en deu quedar cap, aquí hi ha un parell de fotos dels guanyadors de les dues últimes edicions. A l'enquesta veieu la nostra presidenta, els que la coneixeu, amb el president de la Cambra de Comerç, els dos establiments guanyadors, i aquí doncs hi ha una foto de família amb guanyadors de diferents premis del penúltim certamen. Quina valoració en fem? Doncs, a poc els establiments ens demanen assessorament per adequar-se lingüísticament. Amb totes les edicions hi ha hagut doncs 11, per això diem poc a poc, hi ha hagut 11 establiments que ens han demanat algun aclariment, alguna revisió de textos, etc. Molts, dèiem aquí, es fan establiments col·laboradors del voluntariat per la llengua. Quants? Doncs amb aquestes 5 edicions, bé, la cinquena no compta perquè encara està funcionant ara, hem tingut 28 altes com a col·laboradors del voluntariat per la llengua, i em sembla que és una bona mitjana, una bona dada. La Cambra de Comerç doncs continua amb la seva implicació en els nostres projectes, no? I és un bon soci per treballar en l'àmbit socioeconòmic. La resposta de la ciutadania és força positiva. Penseu que de tapes se'n serveixen, em sembla que són unes 200.000, i es recullen unes 15.000 butlletes,
I d'aquestes 15.000 butlletes, totes tenen les dues columnes emplenades. Suposo que alguns diuen, si no empleno la del català, a veure si no entro en el sorteig i no em toca el sopar al restaurant amb l'estrella Michelin i tot això. Però tots voten allí religiosament. I tot plegat, ja ho havia avançat una mica, ens anima a fer gestions per fer possible o per facilitar que si hi ha altres poblacions, que aquí segurament n'hi ha, on s'organitzen rutes d'etapes o accions similars, doncs puguem a través de l'ADAM fer alguna gestió per facilitar-ho. En aquest sentit, el dia aquest que es va fer la roda de premsa de la ruta d'enguany, els de la cambra em van presentar el representant de l'ADAM de Tarragona, ja vaig parlar amb ells, li vaig explicar el tema, m'ha passat ja el contacte de la persona que porta aquestes rutes en l'àmbit de tot Catalunya. Ahir li vaig escriure, si m'hagués contestat ja us hauria pogut dir el què i dir la primícia, encara estem esperant notícies, però sí que us volia dir que si algú de vosaltres està interessat doncs, a saber més detalls o a tenir aquest contacte o així, jo penso que si el Centre de Normalització del Territori on sigui fa la proposta, si es treballa amb una cambra o amb una associació de restauració en qui ja hi teniu contactes, doncs millor. I si a sobre ho patrocina l'ADAM i l'ADAM també hi ve bé, doncs és molt fàcil que això es pugui estendre i pugui funcionar també en altres llocs. I em sembla que aquí acabo. Moltes gràcies. I ara sí que queda temps, si voleu algun aclariment, si voleu fer alguna pregunta, o jo us volia demanar també si ens voleu donar idees, perquè com que en cada edició demanem més a la cambra, ara ja no sabem gaire què més demanar. Llavors qualsevol idea serà ben rebuda. I una última cosa també, si tireu endavant projectes d'aquests i signeu un conveni amb els organitzadors de rutes d'etapes, no vedeu, no feu com nosaltres, incloeu una clàusula que digui que els tècnics de normalització puguin anar a fer una etapa de franga en algun lloc. Que això nosaltres no ho hem fet mai i escolta, no hi ha manera. Gràcies. Moltes gràcies. Anem justos de temps, ja ho sabeu. Si algú vol preguntar alguna cosa, en tot cas farem el torn de preguntes totes seguides i l'Anna les respondrà. Si no n'hi ha tot cap. Tot molt clar i tenen ganes d'anar a esmorzar. Em puc fer una, no? Ah, faci. És el rol que ens toca fer. Quina promoció feu específica entre els vostres usuaris, els alumnes d'aquesta activitat? Doncs, d'això del Facebook que havies comentat. Sí, no, bàsicament és això, Ho fem via Facebook, via Twitter i via web. Els alumnes, a les classes pràcticament cada setmana els hem d'explicar alguna activitat del CADEM, alguna, ara formem parelles lingüístiques, ara celebrem les normes, el centenari de les normes, ara fem activitat de l'any Espriu, i difusió específica a l'aula, de dir als professors, expliqueu que hi ha l'enganxat pinxo, que hi ha aquest premi, això no ho fem, és de les poques coses que no fem, i ho fem bàsicament així, a través de les xarxes socials. I una curiositat, el Premi Ganxet Llengua en què consisteix? Ah, sí. Això dic si algú em pregunta el pressupost, també és interessant. Tant el Premi a la millor etapa com el Premi DAM, com tot plegat, és un quadre que els restaurants pengen allí. A veure si es veu. Veieu un quadre, hi ha alguns restaurants que ja en tenen dos o tres, a la millor etapa, la de la DAM i a la Ganxet Llengua. Nosaltres, a part de les hores que hi posem, que són unes quantes, econòmicament la nostra participació és de 40 euros per pagar aquest quadre. Per tant, pensem que ens surt a compte. Molt bé. Doncs moltes gràcies i deixem aquí el ganxet pinxo i passarem a la presentació de la darrera ponència abans de la pausa.